Avui faig la classe sota d'un pont, no sé si es veu, aquí es veu millor, perquè vull parlar de Nietzsche i del grup Die Brücke, que vol dir el pont en alemany. I m'agrada molt estar en un pont, perquè per Nietzsche l'home que val la pena, l'home autèntic, el superhome, té una al·legoria en el pont. Això ho explica molt bé a Així parlar Zaratustra, una obra que, per exemple, Richard Strauss va utilitzar també en la seva música. Per tant, Nietzsche va afectar, sobretot, abans que tot, primer de tot, als artistes, que no pas als filòsofs, que al principi el veien com una cosa que no valia la pena i després va ser el que va ser. Tornem al pont. Tornem a on estic jo. En el fons hauria d'estar a sobre d'aquest pont. En aquests moments, a sota del pont, no sóc un superhome. El superhome, diu Nietzsche, és aquell que és un pont. És aquell que mira cap al futur, que és un visionari, aquell que travessa la corda fluixa a l'abisme, aquell que tendeix un pont per sobre de l'abisme, aquell que pateix, que mira avall, que mira enrere, però segueix endavant per superar-se, per superar la moral, per superar l'encursetament de la moral, l'encursetament de la raó i de la lògica, per anar a despertar l'instint, per anar a despertar qui és de veritat, per anar a despertar la seva voluntat. D'aquí que es parli de la voluntat de poder de l'home. Aquell que exerceix la seva voluntat de poder és aquell que té la capacitat d'anar per sobre, passant pel pont, de la moral, del que se li diu que ha de ser, de com ha de ser, del que dicta la societat, del materialisme, i anar cap a l'home vertader, anar cap al futur, anar cap a, com deia Zaratustra, a l'home de veritat, a l'home que es desprèn de tot allò que li ha marcat la societat. Això també ho parlava Nietzsche a Ecce Homo, dient jo, en el fons, sóc un profeta. Sóc un profeta que us estic dient el que vindrà, i el que vindrà és molt fort, és com una guerra, deia Nietzsche, i així ha estat. Nietzsche va ser el gran predicador que va dir que s'acabava un món, el de la moral, el de la raó, i en començava un altre en el que moral i raó com a coneixement universal s'havia acabat. La raó, només la raó, no ens porta al coneixement. L'home és molt més que la raó. El llenguatge és una cosa arbitrària. Per tant, el superhome és aquell que va cap al pont, aquell que supera les coses i aquell que va cap a l'ocàs, l'ocaso, el famós ocaso de Nietzsche, aquell que va cap al final d'una era i al començament d'una altra. Tot això i més a la meva classe d'avui sobre el grup que precisament va agafar aquesta noció de pont, que va ser Die Brücke, el pont, el primer grup expressionista alemany. Si voleu, apunteu-vos a les meves classes, encara hi sou a temps, de dilluns i dimecres de 5 a 6:30. Soltes, no soltes, el que vulgueu, però també podeu venir. Moltes gràcies i més amb avantguarda.